Hola, em dic Xavi Munner, tinc 24 anys, sóc jurista i politòleg i estic estudiant el doble màster d'accés a l'advocacia amb advocacia internacional, així que actualment sóc estudiant i represento el partit Ciutadans. Dos punts destacats del teu programa en un minut. Molt bé, doncs un dels punts essencials que en el programa electoral està enfocat a la joventut. En aquest cas, és un programa d'una borsa que gestioni l'Ajuntament per posar en contacte tant al jovent de Mollet com a les empreses de Mollet. En aquest sentit, les empreses que contractessin a joves de Mollet tindrien beneficis fiscals, tot per promoure i incentivar aquesta contractació de joves a Mollet perquè els joves es puguin quedar aquí a Mollet a viure i a treballar. I en segon lloc, una de les altres propostes principals és la baixada d'impostos. En aquest sentit, el nostre objectiu és baixar progressivament fins a un 10% l'impost de l'IBI. Generalment, perquè la gent, les classes mitjanes, paguen molts impostos i van ofegades a final de mes i no es veuen recompensades aquests impostos que paguen amb el servei que els dona l'Ajuntament. En aquest sentit, el que nosaltres proposem és aquesta baixada d'impostos perquè les persones puguin escollir en què estalviar i en què invertir els seus diners. Arriba el moment de el test. De petit, què volies ser de gran? Quan era petit, volia ser policia. Defineix-te en tres paraules. Em definiria actiu, inconformista i molt treballador per la defensa dels meus valors. Què et va fer entrar a la política? Em vaig afiliar a política quan tenia 18 anys i el que em va fer afiliar-me va ser la lluita i la defensa dels meus valors contra el nacionalisme. Amb quin polític local d'una altra formació aniries de festa major? Aniria de festa major amb l'alcaldessa, perquè pogués conèixer de primera mà el que pensen els joves i l'oci que necessiten els joves a Mollet. Quin és el teu racó preferit del municipi? El meu racó preferit del municipi és Gallecs. Per mi és el pulmó de la nostra ciutat i és la combinació perfecta entre ciutat i naturalesa. Quina sèrie ens recomanes? La sèrie que recomano és una molt actual, és The Last of Us, una potser típica de zombis, però amb molta emoció i molt realista. Un hobby o afició? La meva afició principal és l'esport. Què tens a la teva tauleta de nit? A la meva tauleta de nit tinc una foto en un marc amb la foto dels meus pares i jo quan era petit. Com acabes el dia? Llegint, mirant la televisió o mirant el mòbil? M'agrada acabar el dia mirant el mòbil, però concretament fent una videotrucada amb la meva parella, doncs tinc una relació a distància amb ella, que viu a Jaén. Quines xarxes socials tens i quina utilitzes més? Bàsicament tinc la majoria de xarxes socials, Twitter, que l'utilitzo més per política, TikTok, que l'utilitzo bàsicament poc, i Facebook, que l'utilitzo també per promoure activitats de Mollet, però la que més utilitzo és Instagram. A qui li fas follow? Seguiria la presidenta de la Comissió Europea, doncs m'agrada molt la política europea i m'agrada molt també seguir les activitats que fan els polítics europeus. I on follow? Bueno, deixaria de seguir bàsicament aquella persona que em decepcionés, que pel seu contingut que a mi em cridés l'atenció i em decepcionés. Una mania o ritual? Una mania que tinc és cada nit, quan em poso el despertador a l'endemà, abans d'anar a dormir, tot i que ja sé que està el despertador posat, confirmar que està el despertador posat i, a més, posar un despertador següent, tot i que sempre em desperto amb el primer despertador, però per si un cas. Ets de gos o de gat? Soc de gos. Tinc un gos i me l'estimo molt i a casa meva sempre han sigut de gossos.